Els professionals de la sanitat treballen en millorar la qualitat del servei que presten. Des de fa anys, els centres hospitalaris s'han posat a analitzar quins són els procediments que es poden aplicar perquè el pacient tingui una percepció més positiva del servei que rep. Durant el dia d'avui, més de 300 professionals de sanitat de tot Catalunya s'han reunit en una jornada de treball que ha analitzat diversos aspectes relacionats amb la qualitat assistencial. Quan un pacient ingressa al servei d'urgències, primer passa per triatge i, segons la gravetat i la disponibilitat, aquest retorna a la sala d'espera per ser atès. El Consorci Sanitari al Penedès-Garraf van detectar que el pacient percebia aquest retorn a la sala d'espera com un pas enrere i per això van intensificar la informació detallada, un canvi que va millorar la sensació que tenien els propis pacients. I aquesta cosa senzilla, com és informar d'aquest punt, que no ens oblidem d'ell, que estarà a la sala d'espera, però que en el moment que hi hagi una consulta disponible entrarà, la seva vivència canvia completament. Vull dir, ja sap el que li espera. No torna a la sala d'espera sense cap expectativa, sense saber què passarà després. Aquest és un dels molts exemples de com es poden millorar els serveis sanitaris i és la base de la 23a jornada de la Societat Catalana de Qualitat Assistencial, que avui s'ha dut a terme a l'Auditori Eduard Toldrà de Vilanova. 300 professionals de la sanitat prenen part en aquest congrés que serveix per conèixer quines experiències s'ha posat en marxa en determinats centres i s'han analitzat els resultats obtinguts. L'administració, que reconeix que fins ara no ha prioritzat millorar la percepció del servei, ha començat a parlar d'incloure aquest concepte en els futurs contractes de serveis. Si és la pròpia administració la que reconeix, no?, de que sempre hem posat l'èmfasi en el procés, en l'activitat, no?, però segurament no es posava tant l'èmfasi en el resultat, que percep el ciutadà, sí el del resultat de la pràctica clínica, però no la percepció que tenen, doncs creiem que realment això serà un èxit. En aquest procés de millora de la qualitat assistencial és clau la consulta que es fa als pacients dels serveis. L'opinió dels usuaris és la base amb la qual els professionals poden aplicar els canvis que poden millorar la seva atenció.